Hola catalans, benvinguts a un vídeo més de Clash en català. Avui tornem amb un vídeo d'estratègia, aquest cop porcs a Townhall 10. És una cosa que no s'havia fet mai abans, perquè abans els porcs a Townhall 10 no eren molt útils, ja que amb les infernos no es podien curar i tal, però ara, des de l'últim update, que ens han millorat els porcs i ens han millorat les curacions, les coses han canviat i han començat a sortir atacs de porcs a Townhall 10. Anem a dir les claus d'aquest atac. Evidentment tot això sota el meu punt de vista, vale? El més important per mi és que el Kill Squad ha de matar la reina, el castell i un inferno, ok? Tot això és bàsic. Si el Kill Squad no pot fer això, l'atac de porcs no es pot fer, vale? A més, com a extra, doncs, si pots matar, trepitjar bombes quan entres amb el Kill Squad i activar trampes d'esquelets, perfecte, doncs és coses que són extras, vale? Però no és necessari, no és una obligació, vale? Llavors, per fer aquest atac, l'exèrcit que porto, vale. Normalment porto un Kill Squad de Bowlers i Valkyries, pot ser amb un golem o dos golems, vale? La veritat és que pot variar bastant. L'important és que portis el mínim per així poder portar més porcs. El mínim per poder complir l'objectiu de matar el castell, reina i inferno. En aquest vídeo veurem 3 atacs. En un porto un golem, bowlers i valkyries. En un altre porto gegants, perquè l'inferno està amb únic, i bowlers i valkyries. Normalment sempre porto bowlers i valkyries, bàsicament, perquè van molt bé per matar les infernos, i les valkyries van molt bé per la reina, i si surten qualsevol cosa al castell que vagi pel terra, doncs també va bé. Vale? I en el tercer atac porto 2 golems. Llavors la composició dels spells depèn una mica, vale? Si té infernos amb únic, no portem gel, és evident, vale? I si podem estalviar-nos el salt, doncs genial, perquè és una curació més que portarem, vale? Normalment és sempre així. El que sí que és important és el verí pel castell i un verí pels esquelets. Per mi això és molt bàsic, perquè les trampes d'esquelets fan molt de mal als porcs. Llavors, si té trampes d'esquelets en mode terra, un verí és per les trampes d'esquelets. Vale? Si no, pots portar una velocitat o tu pots portar espel d'esquelets. Jo he vist velocitats que hi ha gent que les porta i també he vist que va bastant bé. Vale? També podries portar terratrèmol, de fet. Vale? El que sí que és important és si hi ha esquelets, trampes d'esquelets, s'ha de portar un verí. Vale? I finalment els últims tips que et puc dir és mirar la base abans i pensar on te tirareu les curacions, és bastant important. I també començar la neteja quan abans millor, perquè he fet molts 90% alts. Bàsicament, després de deixar anar la primera ràfaga de porcs, ja pots tirar un maque darrere perquè vagi començant a netejar allà. Vale? Els porcs normalment els tiro en grups bastant grans, molt surgical, però grups bastant grans. Vale? Ara ho veureu en els vídeos. En el primer atac veurem, com podeu veure, és del clan de les jornades d'entrenament que es van fer dels clans catalans. Si us quedeu fins al final del vídeo us explico com podeu participar en aquestes jornades. Vale? Al primer atac veiem, tiro un golem i començo el funnel. El funnel és important perquè normalment amb els bowlers es desvien bastant ràpidament. Vale? Llavors, tiro el salt, que el golem que entri, i a les valquíries que se'm desvien cap a fora, no, van cap a dintre, bé. Vale? Però els bowlers sí que alguns s'aniran cap a fora, cap a la torre aquesta d'arqueres. Vale? Però bueno, a la que salten ja li tires el rage, és lo típic. Vale? L'important que les valquíries aquí em van bé per matar els herois. És el que he dit abans, les valquíries van molt bé, vale? Em surt una trampa d'esquelets, em surt el castell, el rei encara aguanten aquí, el baby dragon a dalt va fent neteja, que ja em va molt bé, m'ha anat bé pel funneling, m'ha seguit fent la neteja. Tiro el verí, que ajuda tot a matar el castell, i em surt una altra trampa d'esquelets, que és genial, com ja he explicat abans, és molt important. Sembla que no, però sí que ho és. I la reina està full de vida i té a tiro la inferno. I això farà que compleixi l'objectiu de matar castell, herois i inferno. Vale? Aquí ja, quan veiem que va cap a l'inferno, ja tiro l'habilitat, i a la que veig que l'inferno caurà, doncs ja començo amb els porcs. Vale? Si puc, sempre porto porcs al castell, ja que són nivell 7, i va superbé, són molt més forts. Vale? I aquí ja tires perquè convergin els porcs sobre l'inferno. Aquí he tingut sort i la reina també m'ha disparat l'altre inferno. El gel, si el pots fer que congeli la torre de mags, que és el que he intentat però he fallat, vale? I el que sí que he fet bé és la curació. Aquí hi havia doble bomba i torre de bombes,
En aquí estic aguantant per no tirar la curació, perquè només tinc una més, no tirar-li la torre de mags, perquè sé que les bombes estan aquí després de la torre de bombes. Llavors aquí tiro la curació, que afecta la doble bomba, que no patarà, però també m'ajuda per la torre de mags. Vale? I aquí ja, si ho veieu, el mag a l'esquerra ja l'he tirat tan aviat com he pogut, perquè així m'ha anat començant a fer la neteja, diguéssim. Vale? I aquí ja veieu pues, que ja està solucionat el tema. Aprofito per dir que Cashflow és un company del Catalans 2014D, que també té un canal de YouTube, i el posaré a la descripció perquè també el seguiu. Vale? 3 estrelles més. I anem a veure el següent atac. El següent atac va ser de guerra, aquest no va ser amistós. Però aquest la idea era, al tenir els infernos a Múnich, doncs ja m'estalvio el gel aquí. Llavors la idea aquí, amb aquests bowlers, era matar els morters. El de dalt el vaig posar bé, però el de sota no el vaig tirar prou bé. Bueno, el de sota sí, el de les 3 no el vaig tirar prou bé. El de les 6 també mata el morter. La idea aquí és portar gegants per entrar aquí on hi ha la Inferno, a Múnich, al costat de la reina. I llavors, clar, la idea era fer un funnel bastant bo, perquè... cosa que no aconsegueixo de fet, perquè els bowlers no se'n desvien. Vale? El funnel no el faig gaire bé, les tropes sí que se'n desvien, perquè els bowlers tenen tendència a matar el que està a primera línia i encara no havia fet prou bé el funnel. I les valquíries que porto també se'n desvien per l'altre costat per culpa d'aquest magatzem. Però bé, els gegants sí que entren, la Inferno, tot i que em fa lock en el rei bastant ràpid, em queden suficients, els bowlers al final han entrat, em queda suficient força aquí al mig per fer l'objectiu. L'objectiu ja sabeu quin és matar l'Inferno, matar la reina i matar el castell. En aquest punt ja he matat la reina, ja he matat la Inferno. I ara surt el castell, que em queda una mica ajustat, la veritat. Però bueno, amb la reina encara té l'habilitat i el verí pues, ja fa la feina suficient com per matar el castell. El tema és que aquí m'he entretingut bastant amb el funnel i tal. Llavors, al final veureu que no em dóna temps suficient. Vale? Començo amb els porcs, rotllos surgical, però són grups grans, ja ho he dit abans. Aquí tiro un gegant a sota per aprofitar i estalviar-me la torre de mans aquesta, que no li fotien els porcs. Vale? La primera curació l'he tirat bastant bé. Vale? Aquí veieu que surten els esqueletillos i tal, aquí em fico nerviós, i la segona curació no tenia de tirat aquí, la tenia de tirat més a prop de la torre de bombes. Bueno, de fet, la torre de bombes i la torre d'arqueres. Ai, de mags. Perquè aquí em van sortir moltes trampes d'esquelets, he tirat el verí, que és molt important, ja ho he dit abans, 2 cops o 3, ja ho he repetit perquè és que ho és. I aquí, al final, aquesta curació tampoc l'acabo de tirar prou bé perquè no m'acaba d'agafar la doble bomba que està sota. Que a més ho sabia, ho havia planificat, però no ho he fet prou bé. Vale? El tema del funnel, de la neteja final, doncs heu vist que baix ja hi ha un mag, he tirat altres mags per dalt, però tot i així no em donarà temps. Aquesta bomba al final m'ha fet mal perquè les teles em disparen bastant ràpid els porcs i em queden poquets porcs, 3 o 4. I aquests porcs, doncs ja, els porcs van molt bé per la neteja perquè van ràpid, però al deixar-me tants pocs, doncs no m'ha donat temps, no em dona temps suficient. Però ja veieu que l'atac és un atac molt bo, és un atac que es pot portar en pràctica, fas molts 90s perquè qualsevol detall evita que facis el 100, vale? Però si ho fas bé, és un 100%. Vale? Anem a veure l'últim atac. En aquest atac, em canvio l'estratègia, porto 2 golems, vale? Llavors porto menys porcs, evidentment, però bueno, porto 3 curacions perquè no porto sal. Vale? Llavors, amb els 2 golems, pues, el que sí que pots fer més bé és la neteja, vale? Bàsicament. Llavors aquí pues, porto uns bons mags i porto bastant de bowler, vale? Perquè la meva idea era patar l'Inferno i pues, tot el que arribin als bowlers, com que no podré saltar a dintre, pues, si arriben a matar algú més lluny, pues millor. Vale? Començo aquí a la dreta perquè no vull matar aquestes estructures de la dreta perquè no vull que quan tiri tots els bowlers cap a dintre se'm desviïn cap a la dreta. Però és molt important que m'entressin tot cap a dintre perquè era molt important el funnel perquè volia arribar a l'Inferno aquesta, si no l'atac se'n va a la porra, vale? Entrem cap a dintre, tiro els bowlers, tiro els reis, tiro el verí, surt el castell, el verí afecta tot, llavors molt bé. A aquest punt està perfecte, l'Inferno ara caurà, el castell ja ha caigut, el castell encara queda el drac aquí, l'Inferno ja ha caigut, la reina està full de vida,
Vale? Només m'ha entrat un golem a dintre, però és suficient. I a la que ja tinc l'objectiu fet, doncs ja, el de sempre. Començo amb els ports, començo amb el castell, que són nivell 7, i quan veig, i si veieu, un grup de ports tanqueja el següent. Vale? És surgical, bàsicament, però són grups bastant grans. Vale? I encara em deixo uns quants per després. En aquí sí que havia planificat bé les curacions, les he tirat bé on volia, on hi havia... No sabia on estaven les bombes, però m'imaginava que estaven aquí. Vale? Perquè era obvi. Tiro el gel que afecti la ballesta i l'inferno. Volia afectar també la torre, però he fallat. Tiro el verí per als esqueletillos. I aquí tiro una altra curació perquè era un punt on podia haver-hi doble bomba. I aquí és un altre punt on també podia haver-hi doble bomba. Per això torno a tirar una altra curació. A més, com que queda entremig de les dues torres de mags, doncs queda genial. Vale? I aquest punt ja no hi ha defenses, comença la neteja. Si ho veieu, el mag de l'esquerra també l'he tirat el més aviat possible, a la que he tingut un temps, perquè comencés a fer la neteja. Perquè, com he dit abans, no em vull... Molts cops em quedo curt i no volia que tornés a passar. I aquí ja veieu doncs, la neteja, i aquest cop sí que em dona suficient temps. Vale? Fins aquí el vídeo aquest d'estratègia de porc, espero que us hagi agradat. Us animo que ho poseu en pràctica i que deixeu comentaris dient-me què tal, si surt o no surt. Vale? Jo crec que és una molt bona opció ara, juntament amb els miners. Jo crec que inclús que potser és millor que els miners, almenys a mi m'agrada més. Vale? Després, el que havia comentat abans de les jornades d'entrenament, us informo pels que no les conegueu o esteu interessats en participar-hi. Okay? S'organitzen jornades d'entrenament entre tota la comunitat catalana de clans. Vale? Tots els líders de cada clan estan en un grup de WhatsApp i es comuniquen en allà quan seran la següent jornada d'entrenament. Vale? Llavors, el vostre líder, el vostre clan ha d'estar en aquest grup. Si no està en aquest grup, contacteu amb mi i jo faré que us incloguin en aquest grup, vale? I així estaran atents els vostres líders quan hi ha les següents jornades i us podran avisar i d'aquesta manera podreu participar. Vale? Què més? Notícies, més notícies. Sí, avui hi haurà un amistós a la selecció catalana de Clash of Clans. Jo no podré fer el directe, però el Game, que és un altre youtuber oficial de la selecció, sí que el farà, així que us deixaré el seu link al canal a la descripció perquè esteu atents als seus vídeos, que també són molt interessants. Vale? I res més, si us ha agradat doneu-li like i si voleu més vídeos com aquest, subscriviu-vos i esteu atents. Fins la pròxima. Adeu!